Hola. Hola, aquí tan aviat. He volgut fer vi amb les salses. Així vaig més tranquil·la a la mise en place. Recorda't de tastar-les, abans de donar-les per bones? Si sempre ho faig. No, sempre no. A vegades canvies els condiments i això al final el client ho acaba notant. Entesos. I gràcies. Per? Per tractar-me amb normalitat. Amb tot això de la malaltia, tothom va tant en compte que gairebé ni en parlen. Que no deuen saber què dir, Tilda. És que no cal dir res. Comportar-se com sempre. Sí, però és que... És que no és fàcil, creu-me. Si jo ho faig, ells també haurien de poder, no? Tu ho acabes de fer, m'has fotut una bronca. Tampoc no era una bronca. No preocupis, que si te mereixes una, no te l'estalviaràs. Genial. Igualment espero no donar-te motius, que ens coneixem. Doncs espero, perquè avui m'ha agafat girada. Què passa? Parlat amb l'Imma. No, per què? Que deixa la fonda, la tia. Què dius? Té una oferta millor a Barcelona. Almenys ella se'n va per un bon motiu, no? Tilda, jo et vull demanar disculpes per com vaig dir això de la teva malaltia a l'equip. No, tranquil·la. Tard o d'hora ho havien de saber i jo no sabia com fer-ho. Tant de bo tinguéssim un manual d'instruccions per aquestes situacions, no? No sabem parlar de la mort. Passem la vida evitant-la i quan la tenim al davant no sabem què fer-ne. Precisament parlàvem d'això amb l'Alfred l'altre dia. Em va trobar supercreuada i el tio la veritat és que ho va portar molt bé. I com s'ho va fer? Doncs una mica com tu. Parlar-me amb normalitat. Vam passar la tarda amb el Cesc. Feia temps que no reia tant. I saps, crec que he entès el secret. Aprofitar el temps que et queda i fer el que et vingui de gust, sense manies ni prejudicis. Com jo amb la tia aquella. En què ha quedat la història aquesta? Doncs mira, la veritat és que em fa sentir molt bé. No tinc per què donar-li l'esquena, no? No ho sé, mira, si no m'estigués passant tot això... Tenir una història amb una dona o vés a saber... Però és que ara no tinc temps per pensar. Us esteu veient o què? M'encanta estar amb ella. Em dóna pau. I en Lluís? Què? Què faràs? En Lluís em fa feliç i... No ho sé, ara mateix, la veritat, no tinc ganes de pensar si la Griselda, el Lluís, la Griselda... El temps que em queda avui està bé, saps? S'ha penjat altre cop? Si no hi ha qui treballi, Ostres, tu... Quan nosaltres ens passa, reiniciem l'ordinador. L'informàtica ens ha dit que no ho fem, però si hem d'esperar que vingui... Oh, i tant. N'estic una mica farta ja d'aquestes tonteries, sincerament. Així és que... Totes aquestes històries ens fan perdre un munt de temps que podríem dedicar als nostres pacients. Després es queixen i amb raó. Mira el cantó bo. Mentre es reinicia en 5 minuts i pots fer un cafè. Unes vacances necessito jo. Escolta, va, no et queixis, que acabes de tornar de Marroc. Ja, però jo no em refereixo a un cap de setmana llarg. Jo dic que m'aniria bé una excedència d'uns quants mesos. No, a tu i a totes. Però jo em sembla que al cap de 2 setmanes ja m'avorriria. Doncs a mi se m'acuden un munt de coses a fer. No m'avorriria pas, no. A part no les faria sola. Però que amagat que tu tenies. Qui és? Algú de l'hospital? La veritat és que fa molt poquet que ens coneixem, però no sé. No sé, hem connectat moltíssim. Molt bé. Deus estar contenta. Sí. Me n'alegro molt per tu. Gràcies. Però és una història complicada. Ja sé des d'ara que patiré. Si vols en parlem. No, ara no, un altre dia. D'acord. Et deixo això. Què és?
Les analítiques de 2 pacients. Matilde Vilanova i Margarida Costa Freda. Gràcies. Si se't torna a penjar, fem aquest cafè i m'expliques. Ai, Déu meu, ja l'he carregada. Adéu, bona nit. Estàs aquí? És que necessitava veure't. T'he de dir una cosa. Tan urgent és? I no podries trucar per telèfon? No, podem seure aquí o hem de marxar? No sé. Estàs espantant, eh? No, a veure... aquesta tarda han arribat les analítiques que et vam fer ara últimament. Com ja saps, t'havíem diagnosticat una cirrosi hepàtica. I ara heu trobat alguna cosa més? No és això. Què passa, em queda menys temps de vida? No, Tilda, no és això, deixa'm acabar. Ai, per favor, no em diguis que només em queden uns dies, sisplau, tan aviat no. Et queda molt més temps. Què, 6 mesos, un any? No, el que vull dir és que no et moriràs, Tilda. Almenys no et moriràs d'això. Què collons m'estàs dient? Que hi ha hagut un error de diagnòstic. Què? El que tens es diu hemocromatosi i és una malaltia hereditària que el que provoca és una acumulació excessiva de ferro a l'organisme, però no és cirrosi. Com collons ha passat una cosa així? Com és que no ho he detectat abans? Perquè els símptomes són molt semblants als de la cirrosi i perquè no sé per quin motiu es van confondre els teus resultats amb els d'un altre pacient. No en tinc ni idea de com Un moment. sincerament. M'estàs dient que totes aquestes setmanes m'he pensat que em moria per culpa d'un puto error administratiu? No saps el greu que em sap, Tilda. I no estic malalta. Ho estàs, però hi ha tractament. És que no m'ho puc creure. Què fots? Tilda, és que necessito abraçar-te. Porto un dia que no Abraçar-me? posso imaginar. I et penses que abraçant-me solucionarà res? Tu saps com m'ho has fet passar? Tant de bo me n'hagués adonat abans. He parlat amb tothom. És que ets una inepta, tia, o sigui... L'error va ser conèixer-te i confiar en tu, però com pot ser? De veritat, tu no pots exercir com a metge, eh? Em sap moltíssim greu, Tilda. Que et sap greu. Em sap molt greu. Espero que algun dia puguis perdonar-me. Que et perdoni? Va. No et vull veure mai més, d'acord? Mai, ningú, en tota la meva vida. Si t'entenc, deixa'm que t'expliqui com han anat les coses, Tilda. No vull que em parlis, fot el camp. Marxa. Ho sento molt.